Hola, ens trobem al carrer de Sant Carles, on, com podeu veure, s'estan construint els 12 pisos d'habitatge públic municipal que des del nostre grup, des d'Igualada Som i el PSC, el grup Ciutadà Igualada Oberta, vam impulsar gràcies als acords de pressupost amb el govern de Junts. Són 12 pisos, s'ha completat ja la primera fase, s'ha arribat a la meitat del calendari previst d'obres, s'han complert els 7 primers mesos amb l'estructura ja feta i la façana ja feta, i en els 7 mesos que queden per acabar les obres es treballarà a la part interior per fer realitat aquests pisos, també l'aparcament, els trasters, el local comercial i el passatge amb la nova entrada al mercat que hi haurà aquí. És un projecte per garantir habitatge públic a aquells col·lectius que més el necessiten a Igualada, com són els joves, les famílies o la gent gran. Seran pisos d'entre 60 i 80 metres quadrats que esperem que resolguin la demanda d'habitatge i garanteixin el dret a una vivenda digna per a aquelles persones d'Igualada que tenen més dificultats. Després de 12 anys al govern de Marc Castell sense haver fet cap habitatge públic a Igualada, aquests s'estan fent gràcies a la política útil i la capacitat d'acord que tenim des d'Igualada Som i el grup socialista, que vam lluitar, vam insistir fins a aconseguir impulsar aquesta promoció que a finals d'any serà una realitat.